La idea és que és un camp molt ampli en el que poden entrar moltes disciplines, llavors a l'hora de composar l'equip al qual treballarà la definició dels objectius i de quines són les propostes, hem hagut de buscar gent especialista en sociologia, gent especialista en comunicació, gent especialista en tecnologia, gent especialista en neurociència i fins i tot hem aportat idees de física o d'informàtica on hi ha gent que treballa com es desenvolupen totes aquestes experiències a les xarxes socials. Esperem que amb aquest equip tan multidisciplinar puguem trobar quin és el futur de l'educació i quin és l'impacte de l'educació en les xarxes socials i en la participació ciutadana. Les nostres línies mestres són l'anàlisi de com estan actualment afectant les xarxes socials i quin impacte tenen en determinats moviments en el món real, com els individus ens organitzem a través d'aquestes xarxes i quins són els resultats obtinguts. Ens fixarem en casos com els de les revolucions àrabs o Occupy Wall Street i 15M per veure realment com la utilització de les xarxes socials electròniques, ja sigui Twitter o Facebook, pot tenir un impacte en el món real i quins són els factors que una miqueta ens poden explicar aquest impacte. En la parte internacional, así como en la parte de Cataluña, estamos buscando experiencias de todo tipo o best practices que nos enseñen cómo, de alguna manera, estos sistemas de organizarnos los ciudadanos, pues para cambiar, dados con un objetivo para cambiar el mundo, pues nos están realmente cambiando. Cómo nos estructuramos, cómo nos organizamos de una manera distinta, que ya no es la geográfica. En los últimos pocos años estamos cambiando el mundo de una manera muy distinta. Anteriormente las personas se conocían cuando eran del mismo pueblo, ya no digo la ciudad o vecindad o provincia, del mismo pueblo, y hasta tenían un lenguaje propio de allí. En estos momentos es justo al contrario, estamos a veces más conectados con gente a nivel internacional que con gente nacional o de nuestra comunidad o de nuestro edificio, ¿no? Entonces, esto es así y además cada vez el multilingüismo pues es mayor y estamos evaluando pues con muchas experiencias del mundo cómo las personas se unen con un objetivo para cambiar el mundo.